Hola, sóc Isabel Orpí, de la llibreria Gepi, de Sant Sadurní, i avui us volem presentar aquest joc, el Codi Secret, en català. És un joc que el recomanem molt, molt, perquè aquests dies que hi ha aquestes taules tan grans, hi ha multitud, Sí, tant d'amics com de família. això. Llavors, la manera de jugar és, es creen dos equips, els d'una banda i els de l'altra. Els de la taula d'allà baix un equip i els de la taula d'allà dalt un altre equip. I això fa ambient i crea molta diversió. Es tracta d'endevinar, a través d'una paraula, es tracta d'endevinar les altres paraules. I ja està. És molt Us el divertit. recomanem. Tenim, Això. hi ha temps, vale? El tic-tac, tic-tac, tic-tac. Això corre, sí, i no s'atura. Posarà nerviós a tothom. Això. I llavors, quan perds, l'altre equip. Apa, Esperem que us agradi. molt bé.